Gràcies, senyor president. El Partit Popular ens porta avui una de les mesures més reaccionàries del seu govern de majoria absoluta, que ara mateix, evidentment, s'enfronta a una nova majoria en el Congrés dels Diputats que està tramitant la seva reversió en un bloqueig de la mesa del Congrés que no para de prorrogar el plaç d'esmenes perquè no es tramite, en contra totalment de qualsevol principi democràtic i, per cert, en el recolzament de Ciudadanos, que efectivament va d'un costat a l'altre. És molt interessant llegir els diaris de sessions del Congrés, on es pot veure com diuen contundentment que aquesta mesura va en contra de la Constitució i dels principis més bàsics del dret penal. Però avui hem escoltat una intervenció molt diferent i l'esmena, la veritat és que és del tot increïble, increïble. Efectivament, el que nosaltres considerem respecte a aquesta cadena perpètua o presó de per vida, perquè es fa molt d'èmfasi per part del Partit Popular en el terme revisable, però clar, revisable què vol dir? Que a lo millor es revisa i a lo millor no. Aleshores, això què significa? Que si està donant, s'acorda la revisió o no. Aleshores, estem davant de la possibilitat de la cadena perpètua i o la presó de per vida. I això per què ho porten ara així? Perquè, clar, això no és el Congrés dels Diputats. Doncs perquè volen que es parli molt, perquè volen que es parli d'això i no es parli d'altres coses. Eixa és la trist realitat. Volen desviar l'atenció de la ciutadania, de les seves misèries, dels seus processos judicials, que, per cert, també indignen molt a la ciutadania, molt. I quan la gent veu que determinades persones no estan en presó o eixen molt pront de presó, també indignen. També podien fer una enquesta sobre això, a veure si a lo millor alguns volen que se queden de per vida en la presó, els seus corruptes, els seus companys, els seus amics. Bé, és cert que aquesta pena està present en països del nostre entorn més immediat, però també és cert que l'índex de criminalitat de l'estat espanyol és molt més baix que el dels països del nostre entorn, de la Unió Europea. A pesar d'això, nosaltres comptem en els nivells d'internament més alts del nostre entorn, perquè tenim un codi penal molt més dur, molt més dur, a pesar que la nostra tasa de criminalitat és molt inferior. Aleshores, no són situacions comparables. Igualment, com ja s'ha dit, la nostra Constitució té un mandat molt exprés, molt exprés, que naix del Consell Constitucional i de la situació molt concreta posterior a la dictadura. Aleshores, el Tribunal Constitucional analitzarà aquesta mesura en base a la nostra Constitució. I vostès poden afirmar que no està en risc aquesta mesura davant el contingut de la Constitució? Pot estar vostè segura? Perquè el que s'està plantejant per el ministre de Justícia i el senyor Mariano Rajoy i el president del govern és ampliar aquesta mesura que està pendent d'una sentència del Tribunal Constitucional. I això és el que es diu populisme punitiu, ni més ni menys, perquè ni és el moment, ni correspon, ni és necessari, ni és necessari. I s'està utilitzant el dolor de les víctimes, que nosaltres compartim, per amagar les seues vergonyes. I això és molt greu, això és molt greu, perquè les víctimes és normal que reivindiquin. De fet, aquesta petició, que és cert que té moltes signatures, el que demana és el reconfortament de les víctimes, però nosaltres des de l'Estat no podem atendre una petició que ve des del cor i des de l'estómac, perquè l'Estat té que legislar en el cap i té que donar les mesures perquè aquestes coses no passen. Per això, aquesta és l'obligació més important en què vosaltres esteu en falta. Perquè, per exemple, on estan les mesures contra la violència de gènere? On estan els 200 milions d'euros que han de posar per lluitar contra la violència de gènere? On estan? On estan aquestes mesures per a la prevenció? Per aquestes coses no passen. Ahí és on estan vostès també en falta. Moltes gràcies, senyoria.